Minut de silenci a les portes de l'Ajuntament de Múrcia per la darrera víctima de violència masclista. Aquest que ara veureu era el moment en què la policia detenia el marit de la dona de 39 anys i nacionalitat colombiana. L'home va tractar de fugir després d'apunyalar-la al domicili familiar. Segons la investigació, havia anat un dia abans de ser assassinada al consistori murcià per demanar informació per divorciar-se. La parella tenia dues filles de 20 i 25 anys i un fill de manco d'un any. El president de Múrcia ha condemnat els fets.